Jo crec que, i deia també als companys, que com és un moment també, no dic complicat, però que està tot força en l'aire, jo m'abstindré molt de fer cap mena de predicció ni cap mena de dibuix estricte sobre el que crec que s'ha de fer o el que passarà d'aquí en els 80 dies, i sí que m'agradaria que després d'una petita posada en comú i potser un dibuix del paisatge i, si volen, una mica de voluntarisme sobre el que ha de ser el procés constituent i sobretot el Parlament a partir del 27 de setembre, sí que m'agradaria que vostès tinguessin la paraula i poguessin discutir amablement sobre què ens espera i què hem de fer d'aquí al 27 de setembre, perquè aquesta és una altra jugada, un altre factor que s'havia perdut i jo crec que s'ha recuperat de manera una mica estranya, que és quan, a partir de Molins de Rei, el president Mas traspassa a l'ANC i a Òmnium i a les entitats, i a AMI també, a Somater, no? Però en fi, jo soc de Somater, deuen ser massa petits com per entomar responsabilitats d'aquestes, però en fi... Se li va passar. Se li va oblidar, segurament, sí, perquè... Doncs li va traspassar la responsabilitat de fer estic fent moltes peces aquí, la responsabilitat de fer la llista. Ara hem vist que s'han tornat a tancar al Palau les entitats i els partits una mica per fer-ho, però sí que crec que hauríem de tindre clar que d'aquí al 27 de setembre el paper de l'ANC i d'Òmnium i de l'AMI, però sobretot de l'ANC i de l'Òmnium, haurien de ser molt més intensos i molt menys festius, si se'm permet, que no fins ara, perquè al final semblava que l'ANC i l'Òmnium només estàvem aquí per organitzar l'11 de setembre, com si fos per organitzar happenings i la fira de cada any i cosetes alegres i tot això. I crec que hauríem de, i començo amb això, crec que precisament l'ANC i Òmnium, ho escrivia al Singular Digital aquesta setmana, que jo crec que d'entre les coses més importants del procés, si no la més important, és que hem aconseguit organitzar el poble. És a dir, tenim poble organitzat, i això Òmnium era una part de poble organitzat, però l'ANC sobretot, i ara que estem en un acte d'ANC, doncs l'ANC és sobretot un d'aquells rars milagres catalans que de tant en tant funciona, sempre semblen que s'hagin d'esgarrar qualsevol dia, però encara van tirant, i que jo crec que tal com hem arribat a juliol i tal com entomarem el 27 de setembre, crec que hauríem de reflexionar, i per això m'agradaria que parléssim sobre el paper de l'ANC, d'Òmnium, sobretot el paper d'allò que diuen societat civil, però que no és societat civil, sinó que és la gent organitzada, que és el poble. Sí que és una paraula molt putinejada, que té caràcter populista, com alguns diuen, però el poble organitzat sí que és una cosa molt concreta, és quan la gent, com en aquesta mateixa tarda, es reuneix per parlar de política, per fer política i per prendre decisions en la mesura que sigui possible. Llavors jo crec que sí que hauríem de reflexionar sobre si el paper de l'ANC i Òmnium ha estat menystingut i sobretot si es pot fer alguna cosa més de cara a l'11 de setembre, de cara a principis de setembre i sobretot de cara al 27 de setembre, perquè no tornem a deixar, i jo crec que seria ja aquesta, no sé si la segona o tercera vegada, l'impuls del procés als partits polítics, que no és essencialment dolent, però sí que hem vist que cada vegada que només porten la veu i porten la batuta als partits polítics, tot es fa més lent, tot es fa més confús, tot es fa a porta tancada i tot es fa, de fet, inintel·ligible, moltes vegades. Per molt que alguns de vostès votin a Esquerra i altres votin a Convergència i altres, espero, votin alguns a la CUP, doncs hem d'entendre... Gràcies, vull fer una mà. Almenys un vot en tenim aquí. I que sigui absolutament... Més d'un, gràcies. I que sigui, evidentment, legítim i convenient votar i participar en aquestes tres formacions, que són les que han quedat com a clarament sobiranistes. Crec que tots, per molt que votem i fins i tot militem en alguna d'aquestes tres formacions, entenem que el procés no es pot deixar només a 2 o 3 persones o equips d'assessors o gabinets, perquè, no per res en concret, no per un apriorisme, sinó perquè cada vegada que ha passat, i recordem el 9-N, les negociacions del 9-N, quan es van tancar en aquella espècie de torner de palaus i tots vam començar a tremolar i a patir perquè no sabíem què passava, com en el post-9-N, aquell Nadal
horrible entre Mas i Junqueras, que es reunien i no estàvem d'acord, però no sabíem en què no estàvem d'acord, ni per què no estàvem d'acord, ni què havíem de fer perquè deixéssim d'estar en desacord. I ara, un altre cop, en aquesta mena de Sant Tornem i de jugades entre llista civil, cívico-militar, civil-administrativa, mixta, desnatada, política, sense política, bio, descremada, no sé com dir-ho, perquè al final no sabem com funcionarà. Llavors jo crec que aquí sí que hem badat. No es pot dir que hem badat perquè és una altra de les coses que els hi voldria parlar. Però sí que hem estat una mica massa permissius, jo crec. Bueno, permissius no, quan el president a Molins de Rei li va donar, no sé si la pilota o la patata a les entitats, la patata calenta, la patata calenta a les entitats per organitzar això, la reacció va ser prou intel·ligent com per entomar-ho, la de les bases prou contundent com per dir que es volien llistes organitzades per la societat civil. Finalment, doncs al final no serà ni civil ni 3 llistes, si sembla que serà una mena de mix que després podrem passar a valorar.